Més de 50 dies tancats a casa donen per molt. Fins i tot per cantar i ballar a ritme de Confinamix, el disc del confinament. M'he engreixat, confinat, m'he engreixat, confinat. Confinamix és una creació del Matí i la mare que el va parir, pensada per tots aquells pares desesperats. Jo estic fins als collons, els meus fills són uns cabrons i avui per tercer cop tornem a dinar cigrons. Jo vull marxar, jo vull marxar, jo vull marxar, jo vull marxar, que estem al 5 de la família amb 20 metres quadrats. El confinament m'agòbia, ja no sé què fer, no vull fer més puzzles, vull sortir al carrer. Confinamix, el disc del confinament per culpa del coronavirus. Sí, aquella cosa que al principi ens preníem a conya. S'encomanava. Primer van ser els xinesos i no ens importava. Després a Itàlia i ens pensàvem que parava. I ara ja som milions de penya confinada. Confinamix, el disc del confinament. Aquesta cosa amb la qual hem après a fer videotrucades. O no? Em diu que dona error sin conexión. Connecta't amb el cable que va millor. Videotrucades, WhatsApp, vaya desastre. Poseu Confinamix als vostres fills, així deixaran de donar pel sac amb la plastilina. El Porxis, el Cluedo i a Pim-Pom, he inundat de plastilina al menjador. La canalla no para, a què conjuguem ara? Espero que s'acabi, per favor. Confinamix! Et sembli bé o malament, el disc del confinament.